Començant ara així la cama esquerra. I endavant, 3 passos curtets en la cama esquerra i 1, 2, 3, 3 en la dreta cap darrere i 1, 2, 3. I això ho farem 30 sànigues. Val, braços damunt, contentes i cavallers. I 1, 2, 3, endavant. Ara ve lo de l'efecte cadena que porta el nom a la mà dreta s'agafen la mà dreta i se donen avançant mà dreta, mà esquerra. És important, és un entrenat, serpentejant, de forma que és important quedar clar que tots i totes avancen al mateix ritme, a la mateixa velocitat, si no és un ús alimentat. Si dieu que de nou, vinga, posicionis que repetim. Això és el més fàcil. Això és el normal. Normalment no és així. I ara, amb la parella farem el següent. Amb les dues mans farem cos de pas a les punces per la parella. Punces per la mamella.